Us donem la benvinguda al tutorial que us mostrarà com podeu fer cerques bàsiques en la base de dades Vitra. Per a començar, farem una busca pel camp Autoria. Escrivim el nom o cognom que volem buscar, per exemple, Carla Botella. Podeu escriure'l amb majúscules o minúscules, amb accents o sense, perquè la base de dades no discrimina. Heu de tenir en compte que si no escriviu la paraula completa, podeu obtenir resultats que no us interessen. Si s'obtenen més de 10 registres, apareixerà la llista de resultats en format abreujat. Si voleu veure més informació de cadascun dels documents, feu clic en l'enllaç Entrades completes o sobre el títol de la fitxa que ens interessa. Vitra no permet guardar la busca, guardar-ne o modificar-ne els resultats. Per tant, devem copiar i guardar el que ens interessa en un arxiu o processador de text. Si volem fer una busca més afinada, sense que s'esborri l'anterior, només s'ha de fer servir la fletxa del navegador per a tornar a la interfície de busca anterior. Per a fer una busca diferent, feu clic en Nova busca per actualitzar les caselles de busca i fer-ne una de nova sense problema. A continuació, farem una busca per títol i una altra per tema. Farem servir el mateix terme de busca, en aquest cas Charlotte Bronte. Després compararem els resultats per a veure quin tipus de busca és més adequada. La busca per títol ens dona un resultat molt xicotet. Ara farem la busca per tema, però heu de tenir en compte que els noms propis i els títols d'obres s'han de buscar en la llengua original. Quijote, Romeo and Juliet, etc. A més, els noms geogràfics s'han d'escriure en la llengua original si s'usa l'alfabet llatí i en anglès si s'usen altres sistemes d'escriptura, xinès, àrab, ciríl·lic, etc. Apareix una quantitat més elevada de documents. Ara buscarem les obres publicades en anglès d'autotraducció literària. Per això, escrivim literatura en el camp tema i self-translation en el camp títol. I s'obté el conjunt de resultats. Així acaba el tutorial de la busca bàsica en Vitra. Per a saber-ne més, consulteu el tutorial de la busca avançada d'aquesta base de dades. Gràcies per l'atenció.